jo per començar i arribarem a la vostra jambera. Així que no vols esperar més. Els més petits ballaran una cançó anomenada Waterloo. Farem un embambellet de fruixotes i podem començar. D'acord? Gràcies.
l'associació, que es diu TIE, que encara que no va quedar molt bon lloc, no el trobo agradat i de Medellín. I llavors ballarem una més lenta, que se diu Bailar Pegados, i bé, crec que ja està, esperem que us agradi. They never wanna think of fate.
Guarda gran, podeu venir, queda un poc moment aquí.